Avui arribo de casa meva. Santa Caterina era un lloc que no es veia, que la gent no sabia que existia. El barri estava tancat. Aquí estem en un mercat també amb vivendes. I llavors hem pensat que era bonic que la ciutat visqués el que vius quan entres a dintre d'un mercat. Quan jo he descobert els mercats de Barcelona, m'ha encantat realment aquesta alegria que prové dels mercats, no? Quan entres en el mercat, entra la felicitat, la joia, els colors, la fruita de tot arreu del món, el plaer de la degustació futura que faràs, la gent que arriba, les mercanties que arriben, la força. Jo crec que realment aquests llocs són llocs d'una força increïble del quotidià. Tot això seria bonic que la ciutat ho visqués. I jo penso que realment això és la primera pedra d'una arquitectura, saber com servir a totes aquestes necessitats humanes. Santa Caterina era treballar quasi sense treballar, com entendre el lloc, entendre les forces que portaven a fer unes determinades línies, però aquestes línies quasi no hi eren. I és increïble, no? Una persona amb la mà de l'Enric Miralles tenia aquesta capacitat de dir ara jo no dibuixo, deixo que les coses passin. Per l'Enric la docència ha sigut la vida de cada dia, o sigui que la professió i la docència anaven juntes des del seu començament. Ha començat a treballar a través dels seus professors i jo crec que molt de l'esperit de l'estudi és basat en el fet de compartir amb els estudiants, fer docència i mantindre l'arquitectura, com sempre, amb un nivell molt alt. Els estudiants li posaven retos molt difícils i en l'estudi l'Enric ens posava els mateixos retos, o potser encara més difícils. Quan hem començat a treballar a Santa Caterina, hem fet sobretot dibuixos de línies històriques. I llavors, totes les posicions dels edificis i del mercat respecten molt aquestes línies històriques. Hi ha tota una zona arqueològica on encara es conserven els restos de l'absis de l'antiga església del convent i monestir de Santa Caterina. I jo penso que a Santa Caterina era realment un projecte que hem fet molt experimental i hi havia moltíssima aquesta cosa de fer algo disruptiu, algo nou, algo que potser no s'havia vist. I hem pensat que fer quasi una amanida de fruita a la coberta del mercat seria com una manera de fer participar la ciutat de la joia que tu trobes aquí dins. I doncs l'hem fet amb un ceramista fantàstic català, el Toni Comella, i hem jugat amb ell. Ell ha donat els colors, nosaltres els dibuixos, i ha sortit una coberta molt especial. I no sé, és difícil explicar-lo, però Santa Caterina era un projecte així, no? Un projecte que quasi no s'ha dibuixat, quasi s'ha deixat créixer sol i ha sortit una cosa que com a mínim per mi, jo me l'estimo moltíssim.